música tradicional. No som un grup de danses a l'ús, sinó una escola integrada per més de 40 membres, de la qual formen part xiquets i xiquetes des dels 3 anys. Els que iniciem en la dansa tradicional i tenim com a objectiu investigar, conservar, transmetre i difondre la nostra música i dansa, elements fonamentals de la cultura popular. Aquesta vesprada volem oferir-los una mostra del variat folklore valencià, començant per la manifestació autòctona més important, la dansa. Nosaltres ens anem a ballar la nostra versió, la que anualment dediquem al patró Sant Jaume la vespre de la seva festa i que segueix el següent ritual. Obrirem la dansa amb la solemne xàquera. A continuació s'executaran les diferents passades o evolucions seguint l'antiquíssima tocata del marquesat i finalitzarem amb el fandang. Podran observar dues vares d'autoritat que representen els 2 clavaris de Sant Jaume que allà, per els segles XVIII i XIX, sol·licitaven llicència al marquès de Llombai per celebrar les danses en les festes del nostre patró. Seria un honor per a nosaltres que aquests 2 càrrecs històrics foren representats per la regidora de Festes i la regidora de Cultura, i així presidir la dansa que ara comença.
I és davant del fang, el far així més proper. Ja, Una altra modalitat de ball tradicional. Els valencians anomenem a la nostra varietat de fandango. I ara una parella es ballarà l'U de Tàrbena, comarca de la Marina Baixa. acompanyaven la mort d'un algar o infant menor de 7 anys amb balls. Això es pot estranyar en l'actualitat, però en la mentalitat tradicional del ball es tornava angelet i calia festejar-ho acudint parents i veïns. I els joves aprofitaven l'ocasió per armar un sarau. Aquest costum perdurà, sobretot, a la comarca de la Costera. Ens oferim la dansa del velatori beixàtic. La
segle XIX, derivat de la jota, són les valencianes. Nosaltres ens anem a interpretar les valencianes de l'1 i el 2, molt populars a la Ribera.
l'escenari de la Manxa, que també va ser assimilat pels nostres avantpassats, sobretot a l'interior. De les comarques del nord, en concret de l'Alcalatén, ens anem a ballar les seguidilles de Llucena.
continuació, els oferim un altre exemple de fandango alegre i viu, el fandango de Llora, comarca de la Vall de Cofrents.
modalitat dur o fandango, la malareña de Barxeta, comarca de la Costera. dels segles XVIII i XIX és una modalitat de ball derivada de les seguidilles. La noblesa l'adopta i el balla als salons dels palaus i es creen escoles boleres a ciutats com Castelló, Xàtiva o València. El bolero estava estructurat originalment en 3 parts, que més tard passaren a ser-ne 2, separades per un breu descans anomenat desplante o bien parado. Després, el poble fa propi aquest ball amb aportacions populars. Aquest és el cas del que ara els anem a ballar, el bolero pla, propi de la Costera i de la Ribera.
valencianes, les valencianes d'Albal, comarca de l'Horta.
presentar el 12 de Canals, també de la Costera. L'originalitat d'aquest ball radica en que les passades s'executen en la tornada i no en les cobles com és habitual. Amb vostès, el 12 i 1 de Canals. els anem a oferir un fandango, en concret el d'una població pròxima de parla castellana i molt afectada pel recent incendi. Amb vostès, el fandango de Cortes de Pallars.
exemple de bolero d'escola, ensenyem a ballar el bolero de Castelló de la Plana.
acompanya cada any la processó del nostre patró. Aquesta jota és un símbol més de les festes que el poble d'Alfar celebra en honor de Sant Jaume. I amb ella volem concloure aquesta velada i desitjar a tot el poble de Montserrat unes bones festes i fins a una altra ocasió.